convocar a 2 reunions de pressupost a l'oposició i per problemes tècnics bé sabeu que la nostra secretària ha sigut mare, està de baixa maternal i la senyora tesorera també està de baixa per enfermetat o per una operació de maldeus, entonces no teníem clar ingressos, gastos i intentar ajustar al màxim possible per a aquests pressupostos que presentem avui. Des del meu punt de vista són molt realistes, són reals perquè a part de tindre l'apoyo, no l'apoyo, sinó haver comptat en tots els informes dels tècnics i del personal d'aquest Ajuntament que ens ha recomanat, com la senyora tesorera, a la senyora interventora, a la que vull donar també les gràcies per el seu treball, fa que aquest pressupost siga molt encertat, mantenim el gasto, jo diria la inversió en serveis socials, continuem apostant per les beques, les ajudes i una cosa fonamental que és una... Bona nit. Bé, al marge de la disculpa que ha presentat, me refiero no de la disculpa, sinó del motiu pel qual ha presentat la disculpa, que efectivament s'havien convocat 2 reunions en els Nadals i que finalment no se va fer ninguna de les 2 per motius que ell ha explicat per a tractar el pressupost i per tant es van trobar en una sorpresa quan se va convocar la comissió informativa de la setmana passada prèvia a este ple en la qual se parlava ja del pressupost. A marge d'això, per a nosaltres el pressupost, més o menys com ja va dir en la comissió informativa, o la proposta de pressupost, és un pressupost continuista. En aquest sentit creiem que es podria haver aprovat perfectament, discutit i aprovat en el seu moment, atès a dir a final en el mes de setembre o octubre per a que haguem pogut tindre més temps per a discutir-lo. Pràcticament és el mateix del 2012, s'ha llevat unes partides i s'han modificat altres, i s'ha llevat unes i s'ha implementat altres. Podríem dir que el pressupost, des del nostre punt de vista, s'ha fet amb una plantilla. En la proposta que se'ns presenta s'incrementa el capítol 2 de béns i serveis entorn a uns 7.000 euros d'increment. Per altra part, s'incrementa la partida de festes i es retalla la despesa social. No contempla inversions, fruit de la gestió anterior i que ja hem posat de manifest així en aquesta mateixa sala en altres plens anteriors, i és un pressupost que no ha tingut participació, ni participació de l'oposició, és a dir, per tant és un pressupost, una proposta única i exclusiva del Partit Popular, ni ha tingut la participació, almenys, de la informació al Consell de Participació Ciutadana. En resum, senyor alcalde i senyor regidor d'Hisenda i senyors regidors i senyores regidores, anem a votar que no, perquè és un pressupost sense inversions, perquè és insolidari, està ple de retallades socials que afecten els més dèbils i d'augments en les partides de festes, perquè és l'exemple de l'incompliment de promeses adquirides per al seu govern, senyor alcalde, la més important, i que després parlarem més del tema, la rebaixa de l'IBI o l'estudi de la rebaixa de l'IBI que es va comprometre vostè, perquè així este ple va votar unànimement una moció que presentaven el mes de setembre, quan demanaven el tema de que es modificara, que se revisara, perdó, l'ordenança esta, o sigui, la valoració del valor cadastral, el cadastre de les nostres vivendes, i per altra part, altres compromisos, i que en tot cas després m'imagino que s'informarà vostè, com és el no haver reclamat a Esperança Sin Fronteras, i si ho ha reclamat nosaltres ho desconeguem, les subvencions que no han justificat, i que hem presentat així ja alguns escrits i hem parlat del tema, perquè com dia al principi és un pressupost que no és participatiu,
que ha deixat de banda l'exposició social i no s'ha reunit vostè amb el Consell de Participació Ciutadana, tot i que no fora només que per a informar-les del pressupost. Perquè no estableix prioritats. En aquest sentit, a títol d'exemple, podríem dir o diem que s'ha eliminat una plaça important per a nosaltres, com és el tema de la plaça, a més amb informació que tenim. Si no és així, ens agradaria que fos un error o un oblit. La plaça de l'agent de desenvolupament local ha desaparegut sense dir res. Pot ser que a través d'algun decret d'alcaldia, d'aixòs que no tenim temps de mirar, vostè hagi decidit suprimir aquesta plaça i, per tant, nosaltres considerem un gran error i després segurament que podrem parlar més extensament d'aquest tema, el tema de la eliminació d'aquesta plaça. Perquè el pressupost, des del nostre punt de vista, no és auster i, a més, no n'hi ha un informe de l'acompliment del pla d'ajust en relació als 4 milions d'euros que l'Ajuntament demanaren l'any passat a l'Ajuntament o un poquet abans de l'aprovació del pressupost per a fer front a les deutes amb els proveïdors. Nosaltres creiem, com vaig dir en la comissió informativa, que així hauríem de tindre aquest informe, s'està complint aquest pla d'ajust, perquè cal recordar que hi havia tota una sèrie de compromisos, tota una sèrie de mesures i que nosaltres desconeguem que si s'està o no s'estan complint aquestes mesures i aquests compromisos que va comprometre l'Ajuntament i el govern municipal. I per tots aquests motius, senyor alcalde, nosaltres, com dia al principi, votarem que no a la proposta que se'ns fa. Gràcies. Gràcies, senyor Comissino.